Per a nosaltres, els independentistes, guanyar el referèndum és molt important, molt important. Però hi ha una cosa encara molt més important que no pas guanyar-lo, que és fer-lo. I per això el que puc dir, puc afirmar, perquè és un compromís del govern de Catalunya i perquè és un compromís de la majoria independentista en el Parlament de Catalunya, el que puc afirmar és que en la segona quinzena del mes de setembre se celebrarà el referèndum. I aleshores els catalans decidiran. Si decideixen sí, doncs el que farem és iniciar el procés constituent per tal de fer realitat la República de Catalunya. Si els catalans decideixen que no, aleshores no s'iniciarà el procés constituent i es convocaran eleccions normals de caràcter autonòmic, perquè tant val el vot del català que votarà que sí, com el vot del català que votarà que no. De fet, tot aquest procés no té retorn, no té retorn. Crec que tenim totes les possibilitats de guanyar el referèndum. De fet, si no el guanyéssim, nosaltres, els independentistes, ens sentiríem decebuts, però la decepció és transitòria. Mai no ens sentiríem derrotats, perquè un poble que conquereix el dret a decidir no és un poble derrotat, perquè aquest dret el pot exercir tantes vegades com el mateix poble vulgui. De manera que, repeteixo, la gran victòria és autodeterminar-nos i després els catalans decidiran. Jo estic convençut que, a més, els independentistes tenim moltes possibilitats de guanyar el referèndum.